Hola, què tal? Hola, molt bona nit. Bona Què tal? nit. Com Bona esteu? nit. Bueno, la veritat és que molt contentes de tornar a gravar un nou programa de l'Opixtec, no, Violiste? Pues bueno, la veritat és que sí, feia temps que no mos veiem les cares i estic hasta nerviós, imagineu-vos la situació. Bueno, vos hem preparat, la veritat, una tria molt suculenta, però que mos ha costat moltíssim perquè han hagut molts d'esdeveniments, sobretot de videojocs, eh? Fotram, un fotram. La Simmer no tindrà manera de... Bueno, de fet és que ha tingut que fer un recull enorme, extens, sintetitzar-ho tot moltíssim, perquè si no, no n'hi havia opció de reduir la temporització del lo que és el capítol d'avui, l'inici de temporada, en una hora. La veritat és que sí, ha sigut un problema, però bueno, aquí estem per aportar-vos una selecció. Recordeu que l'Opixtec funciona d'aquesta manera. Fem una tria de notícies relacionades amb el món dels videojocs i la tecnologia i alguna qüestió puntual com la que vos portem esta nit i després vos la portem aquí ben explicadeta, desglossaeta i com a resum. O no?
intentarem resumir i el que hem dit abans, sintetitzar en la mesura de lo possible. Sobretot perquè en els grans esdeveniments que hem tingut estos dies, la veritat és que és un gran problema a l'hora de fer un resum molt concret. Així que hem fet aquí una selecció també de lo que s'ha vist dins dels esdeveniments. A nivell de tecnologia i de ciència, dintre de lo que cap, hem fet un recull, perquè vulguem o no, les notícies sí o sí, tots els dies, apareixen a les nostres xarxes, als nostres canals de feed, de RSS. Vull dir que personalment i compaginant amb la Simer hem triat allò que ens ha paregut una miqueta més curiós i que potser a vosaltres també us ho pareixerà. Correcte. Així que, bueno, donades les benvingudes tant a la gent que mos esteu veient com la que mos estareu escoltant ara mateixa en Spotify Podcast. I recordeu que tenim la temporada 1 penjada a Spotify. També podreu veure escoltar aquestes notícies, però recordeu també que tenim Twitter i avui estrenem també l'Instagram. Instagram. Per cert, m'agradaria puntualitzar a Simer que en lo que és l'Spotify, que vam començar la primera temporada, molt curta per cert, el nostre canal de podcast, aquest any, amb aquest directe d'avui, precisament començarà també el nostre videocast. És a dir, que tant tots aquells usuaris que tinguen l'Spotify tant podran escoltar en àudio com en vídeo. És veritat. Busquem les millors eines per a poder portar-vos tot el contingut que preparem més enllà de lo que són les plataformes habituals. Així que ja sabeu, que no hi ha excusa, I ara de moment som nosaltres dos, com podeu veure, però segurament en alguns programes tindrem alguns convidats o convidades relacionades amb alguns dels temes que tractarem al directe. Anirem mantenint contacte, buscarem la manera de portar-vos l'actualitat de videojocs i per què no de tecnologia, doncs bueno, estem en ello, estem plantejant, estem planificant a veure la millor manera de que tampoc és, possiblement no es considera un programa d'entrevistes, sinó més bé un programa literalment de contingut i informació actualitzada en el que una de les píndoles de tant en tant doncs, seria aquestes entrevistes. A més, perquè ja tenim altres formats en este canal i fora d'este canal amb altres comunitats que participem, en les quals ja se fan tertúlies i se fan entrevistes més profundes. Així que nosaltres, informació de primera mà. Violista, què te pareix si passem ja cap a la primera notícia i tot l'entorn aquí que vos hem preparat? Així que transició i cap a dins. Hola de nou, què tal? Bueno, doncs l'Ubisoft Forward i les seues novetats. Mare meua, que això també ve carregadet. Bé, doncs, què mos ha preparat l'Ubisoft Forward, així com a resum, perquè mos ha arribat, la veritat és que moltíssima informació, disculpeu, que m'acaba de colar, aquí, i anem a fer un destacat. Per què? Perquè dins de l'Ubisoft Forward se m'ho va presentar també un showcase d'Assassin's Creed. És que, damunt de tot el que hi havia, encara hi havia més. Però per què? Perquè aquest any és el 15è aniversari. Molt de merchandatge a la pàgina d'Ubisoft que podeu trobar i, a més, una nova plataforma Infinity que en un futur és on se vol recollir tot el que són els jocs d'Assassin's Creed, tota la saga i tota l'experiència del joc també. I també, a més, un podcast inspirat, parlant de podcast, que es diu Ressons de la història inspirat en Assassin's Creed. També s'ha anunciat, en recordes, Violista, aquell Assassin's Creed que se va dir sortirà un Assassin's Creed, rumore. Ha acabat sent l'Assassin's Creed Mirage, que estarà localitzat al Bagdad i sortirà al 2023. Tinc una pregunta. Aquest Assassin's Creed, perquè se'n genera el dubte, van comentar un Assassin's Creed de transició i per després començar, diguéssim, continuar la saga des d'un altre punt de vista? És aquest o encara és l'últim fins... Encara falta un altre. Encara falta un altre, perquè una vegada presentat el Mirage, més endavant, quan surti i se presenta el 2023, sortirà un que no té res a veure amb el que és la saga i es diu Codename Exe, que, ja com us he dit, serà totalment diferent i fins i tot diuen que tindrà una mica de terror. Però bueno, és molt raro veure terror a l'Assassin's Creed, però bueno. És a dir, que podríem dir que aquest és l'últim, precisament, de l'estàndard habitual de l'Assassin's Creed. No, perquè encara queda un altre.
És que han presentat moltíssimes coses, s'ha de dir, han presentat moltíssimes coses. I és que dins de aquesta plataforma Infinity, que serà com un hub per a poder trobar tot el contingut d'Assassin's Creed, encara n'hi ha un altre que es diu Codename Red, que estarà ambientat al Japó. O sigui, que imagina't, I un altre també, que es diu Codename Jade, que serà per a mòbils i està fet junt a Netflix. Te'n recordes les vegades que hem dit Netflix? Exclusiu per a plataforma també, segur? Només mòbil. I no sé, el que no sé és com se podrà adquirir. És a dir, se farà a través de Netflix. Bueno, això està encara per veure perquè això és com a objectiu més llunyà. No? Però bueno, en resum, que li queda molt a la saga, així que encara mos queda. Però bueno, en resum, l'Ubisoft Forward es va centrar en 2 videojocs principals, tot i que hi va haver més informació, però principalment es va centrar en el Mario Rabbids, bueno, el Sparks of Hope i el Skulls and Bones, ja sabeu, aquell de pirates, que la veritat és que en quant a gràfics la gent no s'ha quedat molt contenta i continuen apostant per el nostre estimat joc de pirates que tenim a l'Xbox i que a més tenim comunitats catalanes que juguen a passem, perquè encara queda una miqueta més, i és que tindrem l'Ubisoft Plus gratuït fins al 10 d'octubre i sorpresón a l'Xbox Game Pass violiste perquè tindrem el Assassin's Creed Odyssey. Perdó, ja el tenim. L'Odyssey correspon al de l'Egipte, no? El que m'agrada a mi. Tenim l'Odyssey, el Valhalla actualment. Correcte. I me falta un que se m'acaba d'oblidar completament el nom, però també el tenim. Bé, també vam rebre informació sobre la nova entrega de Division, Heartline, i la sortida a la tardor de la beta Division Resurgence, que també és per a mòbils. O sigui, estan apostant mogolló, ara ho veurem en les següents, per a mòbils. Més mòbil amb Rainbow Six Mobile i nova temporada de la sèrie Mythic Quest per a Apple TV, que jo no la coneixia i resulta que és rotllo una sitcom, que al violista li agrada moltíssim, que és d'un estudi de videojocs que crea videojocs. És a dir, rotllo Silicon Valley, no? La sèrie aquesta dels treballadors de Silicon Valley que comencen en una app molt xicoteta i comencen a pujar, doncs ara centrada en videojocs. Curiós, però sí, que un estudi de videojocs crea una sèrie sobre el que fan ells. No hem vist res d'Avatar, el videojoc que sí que vam veure en el Disney Marvel's Game Show. Per mi no fa falta veure-ho, Jo ho sento, grans podcasts auditius, vidents i aquestes coses, no m'agrada Avatar, no m'agrada la pel·li, els còmics, no puc. Pues està preparant una nova pel·li, un nou joc i un nou joc per a mòbils. Per això he dit que lo dels mòbils, la veritat és que va a tope. A falta de caldo, 2 tasses. Correcte. Tampoc hem vist res per part d'Ubi de Star Wars Eclipse ni Far Cry. Així que estem una mica en el limbo de què passarà. Vale. Doncs seguim, després del nou impàs aquest, amb el Hitbox Fall Showcase. Simer, aquest és el de la Tòquio? No, tot i que parega que sí, però no. Aquest és el de videojocs d'estudis independents, els indies, els videojocs indies, que van poder seguir-lo des del canal de la Comunitat dels Bosses Catalans. Així que passem a veure què mos han presentat. Aquí tenim la portadeta amb un recull, perquè ja sabem, com hem dit abans, que tenim per a donar i per a vendre. Però què hem parlat? Així com a resum, recordem que és un espai de jocs indie per a Xbox. Destaquem Evil, que perdoneu per l'expressió, però per a mi és un World of Warcraft cutre. Per què? Per dibuixos? Per els gràfics, no? I per la manera que estan dissenyats, el disseny dels personatges i tal. Però bueno, lo curiós és que tindrem un multijugador fins a 12 persones. O sigui, no arriba a ser com la dinàmica que té el World of Warcraft, de servidor online, RPG, etc. Però quasi, a partir de l'11 d'octubre. Sí que hem tingut també moltes aventures, exploració, com el Born of Braid i simuladors. Un simulador que, si no m'equivoque, era de granja. O sigui, jo no sé què els ha donat per les granges, perquè a més hi havia videojocs de granges. Però una altra notícia, no, més bé una ampliació, va ser el Ghostbusters Spirit Unleashed, vale? Els cazafantasmes, que ja es va deixar veure a principis d'any i que en aquest cas ja tenim data de sortida que serà per al 18 d'octubre. I bueno, i en general moltes entrades al Game Pass, com el Metal Hellsinger, que és un shooter en primera persona d'estil clàssic,
Demonis! I el curiós Inglet, que m'ha sorprès mogolló, que és un altre RPG de l'Inglet, que és molt curiós perquè és una de les imatges que estem veient a la pantalla, just la segona, que des de que si mos esteu escoltant és una imatge amb molts de dibuixos. Bueno, vos el deixo a la vostra imaginació perquè me'l vull mirar només per la curiositat de la imatge. I com estàvem parlant antes, l'RPG de Mono Verd Valheim, que segur l'heu escoltat, i moltíssims més. També el tenim al Xbox Game Pass. Ara sí, donem pas, òbviament, a la Tokyo Game Show. Tu has vist el tablero? És eterno. La veritat és que és una meravella. Poder estar allí personalment tindria que ser la llet. Encara no ha acabat per això, així que aquí el que vos anem a parlar és només de 3 estudis, tot i que podeu veure que tant del dia 15 com avui 16 hem tingut el 505 Games, hem tingut a Koei Tecmo Games, Sega, Konami, Square Enix, Capcom, Microsoft, han hagut premis, l'opening. Però bé, passem un momentet abans de passar a parlar de tot el que hem vist per a veure els 3 espais que tenim. M'has comentat que encara no ha acabat i pensava que demà m'on anàvem a la Tòquio, jo què sé. Saps? Escolta, doncs no vos importaria, nosaltres des de l'Opixtec encantadíssims de que mos conviden a anar a cobrir en valencià lo que és l'esdeveniment. Mira, pel que respecta a la meva banda, aprendria el que farà falta, no passa res. Correcte. Parlarem de Capcom, de Xbox, evidentment, i també de Square Enix. Ahí els teniu en imatge, els 3 que vos acabem de dir. Street Fighter, t'has deixat l'Street Fighter? Però això és de Capcom, així que ara en parlarem. Però és que està ahí en una imatge. Per què ha d'estar ahí? Per què? Per això mateix? mateix? És molt rellevant i no l'has dit fins que jo no t'ho he recordat. Ara hi jugarem. Com hem dit, està en marxa, així que destacarem 4 cosetes, però sobretot per a tots els fans de les sagues japoneses. He de dir que no acostume a jugar moltes sagues japoneses, però sí que és veritat que soc seguidora d'estudis japonesos. Hem pogut veure moltes coses, però també ho deixarem una mica per la setmana vinent. Capcom, que juga a casa amb 2 dies de presentació violista, i com no, el Street Fighter 6 amb més informació i amb més noves imatges, que per ara considerem que és el més potent de la casa, tenint en compte que de moment no hi ha cap Resident Evil nou per davant. Però és que també hi ha una actualització del desenvolupament de l'Exoprimal, el Monster Hunter Rise, que això sí que hi ha un bon fandom que li agrada moltíssim i l'està esperant, amb un nou tràiler, Hunter Rise Sunbreak, el nou tràiler. Resident Evil Village Com no? ha sortit perquè tenim uns DLCs en marxa que estan a punt d'entrar i la veritat és que estan fent el camí cap al remake del Resident Evil 4. La Cimer ja estava plorant, per cert. Sí. Però ja no ho parlarem en el Nintendo Direct perquè fem menció ara aquí, però tindrem al núvol de la Nintendo Switch el Resident Evil 2, el 3 i el 7. Sempre m'he preguntat com tota aquesta quantitat de videojocs AAA que... És a dir, consumeixen tal quantitat de recursos, en la Nintendo Switch poden arribar a adaptar-se. Perquè, a més, resulta quasi obvi que els gràfics i el desenllaç del videojoc a l'hora de jugar-lo no pot ser el mateix. He de dir que existeixen memes que es burlen de l'aspecte gràfic, no? d'alguns jocs. No pretenia fer el comentari per a burlar-me, però, hosti, és curiós, quan menys curiós. Però vull dir que el que és la comunitat, o depèn de quines persones de les comunitats, inclús de la mateixa comunitat de la Nintendo Switch, de Nintendo, es fan autoburla, no?, de com alguns jocs arriben a veure's a la Nintendo Switch. Però bueno, la veritat és que en esta casa tenim moltes ganes de poder tastar tots els títols que s'estan presentant amb la Switch i esperem en un futur poder fer-lo. Continuant amb el que s'ha presentat a Capcom, tenim també el nou Mega Man, que per aquí el tenim, no se veu, però el tenim aquí present en nosaltres avui, Battle Network Legacy Collection. I el segon dia tindrem un super especial de Street Fighter 6, que recordem tota la que se va liar amb el logo del Canva, el logo del Canva, d'este genèric de galeria online. Dels que utilitzem nosaltres per fer el programa. Bàsicament. Bé, però també una trista notícia, perquè el Resident Evil 4 Remake serà exclusiu per a PlayStation. En sèrio? Però sortirà per a PlayStation 4.
Bueno, lo bo és que tenim la 4. La 5 Clar. ara mateix a l'economia està difícil. I que tampoc és que n'hi ha, sí. Damunt que pot ser el preu i no n'hi ha. Però bueno, sé que molta gent de les comunitats sí que mos seguiu, sí que en teniu, així que esperem disfrutar-lo i a veure com se veu el remake en una PlayStation 5, la veritat. L'altre dia, fa d'un parell de dies, encara veia com un dels grans canals de YouTube pel que respecta a tecnologia i l'avantguarda de la informació dels videojocs i tal, encara rebia la Play 5, però ara, fa 2 dies. O sigui, imagina't com està la qüestió de l'estoc. Bueno, amb moltes ganes de tastar aquesta màquina perquè també promet, sobretot en els exclusius que té, a veure com se veurà el God of War Ragnarok. Imagina't, que se tela. Bueno, i també un altre anunci que és que a l'octubre tindrem un showcase de Resident Evil. I ara continuem amb Xbox. Perquè Xbox, sorpresa per la quantitat de videojocs, d'anuncis, amb marca japonesa que entren al Game Pass. Ja sabeu que no hi havia molta quantitat al catàleg de marca nipona. Així que aquesta vegada a mi personalment m'ha sorprès. Destaquem l'entrada progressiva de la saga Persona a Xbox, una gran saga per part del fandom de Microsoft i de la companyia, i del títol, perdó. També hem pogut veure la primera part de Ni no Kuni, més endavant entra la segona, una nova heroïna per a Overwatch 2, que jo des d'aquí he de dir que no m'agrada gens Overwatch, però m'agrada veure a la gent que el juga. Un sonat i destacat sens dubte JRPG com és el Leiyuden Chronicle, que sé que n'hi ha moltes comunitats i molta gent de les comunitats que l'està anomenant molt. El boig Pokémon amb pistoles Palworld és un joc que els personatges són super pareguts als Pokémon, però és super graciós. Jo quan vaig veure tot el tràiler i tot vaig flipar i la veritat és que és molt graciós. Però el que sí és notícia per la part d'Xbox és que Deathloop, que deixa la seva exclusivitat temporal per la PlayStation, arriba per fi a Xbox el 20 de setembre. I ja per a tancar aquesta part, passem a Square Enix. Curteta, La part és curteta. És que el Tokyo Game Show té molta teca, de veritat que té molta teca. Ja vos dic que la setmana que ve ja vos farem un resum d'una altra manera. Matraca de la bona. Hem pogut veure els jugadors en viu, per tant no era un event, un apartat tan formal com hem vist d'altres companyies. Hem vist un extens gameplay de l'esperadíssim Forspoken, màgia, RPG... Bueno, és que m'encanta, tinc unes ganes. En exclusiva per a consoles de PlayStation i PC. El remake de la preqüela Crisis Core de Final Fantasy VII, Reunion, amb un rentat de cara visual, millores de textures, colors, remodelació de personatge i menús... Vamos, que continua la mateixa història del 2008 per la PSP i el que fa és complementar el Final Fantasy VII Remake que vam tenir. Nostàlgia per als fans, totalment. I altres títols com Star Ocean després de les crítiques que va rebre per a l'entrega de la PlayStation 3, ja veurem com serà aquesta nova entrega, i el Valkyrie Elysium, un JRPG de mitologia nòrdica, no tot és God of War. Això sí, massa temps han estat per a presentar lo poc que han presentat, la veritat. Poc però sonat, i jo em pregunto, perquè jo sí que sé que jugo poc a videojocs, que sóc molt exquisit i sóc de videojocs concrets, però tu has jugat mai, has viciat mai al Final Fantasy? He jugat al Final Fantasy, però no al nivell del fandom que té la saga. Per tant, jo entenc les respostes i com se sent la gent quan fan un remake o quan fan, per exemple, un remake d'una preqüela per a poder complementar la història i rejugar a 2008, 14 anys després, no? A quelcom de la saga. I pot ser un rotllo, no ho sé, m'ho plantejo jo perquè pot ser passar una mica el mateix. I evidentment són dos videojocs diferents, però amb el Resident Evil, que a la llarga, amb el temps, s'han dedicat a remakejar, refer, bàsicament, els videojocs mítics de la saga, no? El problema del Resident Evil trobo que és el temps. És a dir, si tu fas un remake perquè el vols adaptar al nou motor gràfic o per millora de textures, de veus, de so, és evident que la majoria de remakes se realitzen per aquest motiu, no? Vale. El que passa és que traure cada any un joc nou, cada 2 anys i cada any un remake és com, anem a veure com està la saga, anem a repensar-la i anem a veure si de veritat cal
fer un remake, perquè recordem que el Resident Evil 1 té 2 remakes. Mare de Déu, senyor. Per tant, n'hi ha coses que trobo que no són necessàries. I passem al State of Play, no, violista? State of Play, altra vegada. Perdoneu. És que la Simer li toca fer de tot, perquè està fent de realitzadora, a la vegada que me dona pas a mi per a la lectura de títols, i clar, això és un cacau, eh? Això hem de buscar la manera, Simer, d'automatitzar o de connectar els dos ordinadors, i jo, que no me toca parlar també en aquesta secció, fer els canvis o alguna cosa, això no Bueno, pot els ser. que esteu escoltant el podcast, doncs no ho veureu, però sí que notareu en algun moment que estem fent algun soroll estrany o que mos quedem un moment en silenci, però bueno, que sapigueu que són els canvis. Ja mos adaptarem perquè som novatos, novells. Jo sóc el comodí, només faig comentaris, li dono la raó, la fico en compromisos preguntant-li coses estranyes, no? I ara, per exemple, doncs la gent que esteu mirant el canal de Twitch teniu una pantalla on posa State of Play i on posa un resum de lo que anem a parlar. Així que espere que vos estigui agradant i continuem. Així que, violista, estem amb el... State of Play. Quines imatges estem veient ara mateixa? Ui, me deixes parlar, en sèrio? Dos destacades. Jo me quedo en el Hogwarts Legacy, les coses com siguen, i estic No, sí, vale, i el God of War. Les altres dos, més que res perquè les altres dos no tinc ni punyetera idea de quines són. Pues ara anem a desvetllar quines són. Pues ahí estem, ara ja anem a explicar-vos què és el que hem vist a l'State of Play, que hem fet també un resum prou curtet, vale? Perquè l'State of Play ja el vam desvetllar des de l'Opixtec, vam fer una aposta per quan seria el proper State of Play i vam dir setembre, i ahí està. Així que aquesta nova entrega dels Plays de PlayStation és que som pitonisses, han tingut com a protagonistes, des del nostre punt de vista, a God of War Ragnarok amb moltes novetats i Hogwarts Legacy també, i també he de dir que amb un toc de terres nipones amb el nou Rise of the Ronin, que és una de les imatges que mos acompanya mentre vos estem explicant l'State of Play. La realitat virtual evidentment ha estat present, com no podia ser d'una altra manera, tenint en compte la presentació de les noves ulleres, i han destacat com a virtual reality un Star Wars en primera persona, Star Wars Tales from the Galaxy Age and Change Edition. Cuidao! He de dir que pel que respecta a la realitat virtual, no totes les companyies sembla que estan per la llavor, eh? No, i des d'aquí vull fer una crítica, perquè Microsoft ha agarrat i ha fet un contracte armamentístic, no, mentira, està mal dit, un contracte amb els militars per a donar-los... per les HoloLens. Sí. I clar, jo aquí me plantejo, jo soc contrària de qualsevol empresa que posa diners a nivell militar, però bueno, no se pot fer res perquè és el que hi ha, no? Bueno, els bancs, al cap i a la fi, avui en dia, tots inverteixen en armament i tot el món estem en determinats bancs. Així que és molt prima la línia, és molt prima la línia que separa lo ètic de lo moral, lo ètic i lo moral. Que això que vos anava a dir me pareix supermalament que s'hagi fet, però el que més malament me sembla és que la Xbox no tingui ulleres de realitat virtual. Bueno, tot arriba. En el seu moment va ser pionera pel que respecta amb els aparells, amb el hardware hàptic, no? Aquest fantàstic de... Però, mira, diràs que s'ha quedat una mica enrere. Jo penso que ho estan treballant d'una manera molt pausada, molt tranquil·la. I de la mateixa manera que estan invertint per lo que respecta a la inclusió de les videoconsoles amb la resta de la societat, amb xicotetes deficiències físiques, psíquiques, etc., doncs arribarà el dia que la realitat virtual també estarà a l'ordre. Sí, això és destacable. De fet, ja ho podríem parlar en alguna tertúlia, ja ho portarem, el tema de l'accessibilitat per part de Microsoft, tant en consoles com en el que són perifèrics i qualsevol element a nivell informàtic, no? Adaptable a qualsevol circumstància de les persones. Una de cal i una d'arena, però no pot ser això, un estiró d'orelles. Bueno, parlem de Star Wars, que la veritat és que ha rebut crítiques pels gràfics que s'han vist. Per què? Per què? Pues perquè els gràfics no han agradat. Diuen que no està a l'altura ni el que és l'escenari ni el que es veu, vamos. Per norma general això sempre... d'altres èpoques anteriors. Però per norma general això moltes vegades, clar, i si parlem de realitat virtual, doncs és que a vegades no.
Les coses són un fet. La realitat virtual a nivell de gràfics sempre va bastant per darrere. Encara no... O sigui, l'hiperrealisme no ha arribat ni farà dir d'ell vindre. Bueno, s'estan treballant moltes coses, però sí que és cert que encara queda molt per treballar. Però bueno, si poguérem provar-lo, pues la veritat és que vos podríem dir. Però molta gent que sí que l'ha provat i que són persones que treballen en la indústria pues han donat veredictes d'aquest tipus. Però bueno, temps al temps. I un altre que me pareix supercuriós és un joc de rol amb daus, amb figures i amb cartes que es diu Demeo, també en realitat virtual, però a més es veu gegant. Demeo. Sí, és el taulell i tu vas movent-te amb les ulleres de realitat virtual. És com el joc d'escacs de Harry Potter, de la primera pel·li. Sí, com si estiguérem ahí, més o menys, no? Molt bé, i altres títols que hem escoltat, són noms que hem escoltat de títols com Pacific Drive i el seu món apocalíptic amb un cotxe, Stellar Blade, que recordareu segurament per l'anterior projecte EVE, i que també vos recordarà un estil de gameplay i mecàniques estil Bayonetta i alguna coseta més. Ara em toca parlar a mi i vos presento el Call of Duty Next. Violista, has jugat al Call of Duty? He jugat al Call of Duty una vegada perquè els meus companys Jordi i Cristian, els meus amics Jordi i Cristian, perdó, són uns pesats, però sóc tan manco, però tan manco que tal qual, conforme vaig fer 2 o 3 partides vaig anar-me'n a plorar al racó. Bueno, doncs amb aquestes... Bueno, a veure, sí que he de dir que jo he jugat en ells i van guanyar el premi amb els últims, de consolació, el premi de consolació. Però el vau guanyar, me sembla que per Cristian, no, ni per tu ni per Jordi, o sigui, això va ser una cosa estranya. Bueno, jo vaig matar algun bé, Sí? Com al Fortnite, això, algun és un en 2 hores? Anem amb l'explicació de tot el que s'ha presentat per al Call of Duty. Bueno, s'han presentat moltes coses i a mi la veritat és que m'han atabalat moltíssim. Però bueno, són 3 plats forts, ¿vale? I què haurem trobat més? Què ha passat? No m'he enterat. Amb el mòbil també. Ah, bueno, clar, sí. Tenim de tot amb el mòbil. El 28 d'octubre, junt amb la sortida del nou Call of Duty Modern Warfare 2, s'obriran les portes dels serveis multijugadors. Ja sabeu que és la millor experiència que podem tenir al COD, com estàvem parlant antes el violista i jo, no? De compartir-lo amb els companys, etc. Sempre. Comptarem amb nous mapes, mode de joc sumades als clàssics i l'arribada de la tercera persona. Cuidao. A mi m'agrada més primera persona, però, per a disparar. Atenció a les dates. Accés previ de la beta des de PlayStation, que tindran prioritat amb reserva el 16 de setembre a les 7 de la tarda. Que ja estan jugant, de fet, ja estem veient directes a Twitch on ja s'està tastant. I sense reserva el 18 de setembre al 20 de setembre. La beta crossplay, és a dir, se sumaran PC i Xbox, la tindrem amb reserva el 22 i 16 el 24. Pregunto. Digues. Així te tallo i respires i pots tragar saliva. I veure aigua. La beta crossplay aquesta, jo me plantejo si sempre passa el mateix amb el Call of Duty. Quan te'n recordes fa uns anys que jugàveu i no n'hi havia manera de poder xerrar consola en consola i fins i tot a vegades si la Xbox era diferent. Sí, Xbox One, Xbox S i aquestes coses. Vam tindre problemes de jugabilitat, perdó. De contacte. De contacte, de sociabilització, no? De xat de veu, Això, etc. el xat de veu. Amb els companys de la partida en crossplay. Per tant, jo no sé si això s'ha solventat, si només teníem els problemes els que teníem la Xbox, que en aquell moment era l'Xbox One, quan vam fer el torneig. Pues no ho sé, la veritat. Tinc curiositat i potser des de l'Opixtec pues a lo millor vos fem alguna ressenya sobre aquest assumpte. Quan surti podem plantejar, no res, una publicació. Funciona? No funciona. Bueno, per als que tenim Xbox, pues a partir del 22. No, 24, que nosaltres no tenim reserva. Però bueno, parlem de la mida, perquè és una de les coses que sempre ens preocupen, i és que en aquest cas ja podeu anar preparant entre 15 i 30 gigas. No és una broma en la mida, però quedava molt mal. Sí. Bueno, és que a més, anem amb la mida, que és una de les coses que sempre ens preocupen. Ho has dit tu, no ho he dit jo. Bueno. Bueno. Deixem a volar la imaginació de la gent que mos esteu escoltant avui. La beta comptarà amb recompenses que, cuidao, no podrem trobar al joc final.
És a dir, que espavileu si voleu tenir-les i sou uns fanàtics i fanàtiques dels assoliments especials i d'aquesta manera. El Warzone 2 veurà la llum el 16 de novembre i la seqüela comptarà amb un nou mapa com és Al-Matra. I torna a Verdansk, i en aquest cas, com hem parlat abans, Violiste, al Warzone Mobile, al Call of Duty Mobile. Sense joc creuat, però. És a dir, no podrem jugar tu amb l'Xbox, jo amb el mòbil. Però sí entre mòbils. La qüestió és, clar, hòstia, i entre iOS, és a dir, iPhone i Android? Bona qüestió perquè això no s'ha especificat. Així que, com vos avançarem informació la setmana que ve i ho ficarem al blog, segurament ampliarem aquest apartat. Mos ho apuntem. I si teniu alguna qüestió també, doncs l'anirem veient. I passem al següent. Nintendo Direct. Tachan! Nintendo Direct. S'han presentat moltes cosetes i te dic, Violiste, que si he de destacar un gran any per a una companyia és per a Nintendo. Per què? Per la quantitat de coses que han tret a nivell de consola i novetats i recuperat després de molts d'anys. Sobretot començant pel Kirby. Estava mirant la boleta esta i dic, a mi me sona. És que a casa hem tingut fases. Hem tingut consoles de Nintendo, però hem fet mancança en algunes generacions. Però bueno, tot és recuperable. Tot és recuperable. I ara anem a parlar, doncs, de tot el que s'ha presentat al Nintendo Direct, Violiste. Què ha passat? Què ha passat? Jo ho tinc perfecte, tu eres la que... Tu has jugat a algun Zelda? Sí, és mira, que hosti, m'he passat la pantalla. Ahir m'ho preguntava una alumna. Ai, ai, ai. Alumna o alumne? Bueno, és igual. Ahir m'ho preguntava una alumna, una persona alumna. Així sempre queda inclusiu. I recordo que sí que he jugat al Zelda, però vaig jugar a la Game Boy. És a dir, jo era tan xicotet, tan nano, que ni me'n recordo. Tot i així en la Game Boy era més de Gargoyles i de Mario. La Game Boy, jo he tingut un parell... L'original. La U. Però la veritat és que... com no he pogut tindre jo personalment pròpia una Game Boy, i de fet les primeres de la casa Nintendo, jo he tingut molt poquetes i si han estat prestades o han estat tal. I per tant només he pogut jugar a jocs puntuals. I ara, com estem en directe, disculpeu, però vaig a tallar un moment els micros, perquè si no tindrem un problemeta. Disculpeu, però hem tingut una intrusió, ¿vale? El camió de la basura, de la brossa. Ho arreglarem. A més és que s'escolta molt fort, Bueno, doncs parlant del Zelda, el que vos diem, que és una pena perquè no hem tingut, jo almenys en el meu cas he tingut molt poques ocasions de tastar el Zelda i de tastar algunes de les consoles de Nintendo. Però tu la Nintendo 64 i la GameCube, tu has jugat al Zelda en la GameCube. He tingut dos de les Nintendos DS, la Nintendo DS XL, he tingut una Game Boy però prestada, he tingut la Nintendo 64 prestada. Consti que li he parlat del Zelda i m'està parlant de consoles. De fet, darrere teu tens la Nintendo original, mini, per cert, que va sortir per a l'aniversari, en el que també has jugat al Zelda. Correcte. El que passa és que no ho esteu veient, però si m'ho seguiu a xarxes segur que ho podreu veure. Bueno, doncs després de tota la trunya esta i del paró, dir-vos que han donat el nom oficial a la segona entrega del Zelda Breath of the Wild, que la veritat és que la gent ja estava però que ja que se tirava dels monyos de no tenir ja la sortida oficial. I aquest nou nom de la segona entrega serà Tears of Kingdom i està previst per a maig del 2023. I és que ja pensava la gent que no sortiria mai, però jo tinc una pregunta. A veure. No, és fàcil. Però estem parlant de remaster o remake o estem parlant de Zelda nou original? És un nou. Un nou, literalment. Clar, és que has dit segona entrega de Breath of the Wild i claro... Correcte, perquè el Zelda Breath of the Wild va ser la primera entrega i aquesta és la segona part. Vale, seria com un capítol 2.
i l'han anomenat Tears of Kingdom. I la veritat és que va patir molt de retard, s'ha estat parlant durant tot l'any quan seria la seva sortida i finalment està previst, com hem dit, per al maig. Altres destacats hem tingut el Fire Emblem Engage, que vos sonaran pel nom, que és una nova entrega de la saga d'estratègia RPG coneguda per al gener del 2023. I és que a més Square Enix també ha fet una entrada per aquí. És a dir, no teníem prou amb el que s'ha presentat al Tokyo Game Show i tot el rato que s'havien tirat, que mos han portat la segona entrega amb un trailer de Octopath Traveler 2, que és una pena perquè no el conec. Hem tingut també un trailer gameplay de Bayonetta 3, hem parlat del seu sistema de gameplay anteriorment, i que està a punt de sortir del forn per al 28 d'octubre. 7 anys després surt de la confirmació per a Pikmin 4, torna. O sigui, un joc que se presenta i se parla d'ell fa 7 anys, i després de 7 anys, per fi, l'anuncien. Bueno, això és com les seqüeles de Scary Movie i aquestes coses. Bueno, el tema és que no és la primera vegada que una companyia tarda tants anys en treure una seqüela, però a més que s'ha anunciat prèviament. Si no s'haguera anunciat, doncs bueno. Els propers jocs de Nintendo 64 que aplegaran a Nintendo Switch Online, com Pokémon Stadium, que a ells sí que he jugat, el Mario Party, que també li vaig fotre una viciada amb la Nintendo DS, i el GoldenEye del 007. Això t'anava a dir. Cuidao. El GoldenEye vaig jugar jo a la Game Boy, però a la Game Boy original ja existia el GoldenEye. Pues la veritat és que no sé quin any va sortir el GoldenEye. Sí, a mi me sona que ja existia. De fet, me'l van regalar per a un aniversari meu. Ja veus. El violista aquí té petites joies, Té el primer Tetris. El primer Tetris encara està guardat. El que he perdut és el primer Gargoyles, també per a Game Boy original, i va haver una època que tenia el primer Paperboy. Brutal! Brutal! Confessions així en directe. Confessions en directe. Però bueno, soc més de l'època, jo, la Simet, pues, és tan joveneta que... Bueno, jo fa, com aquell que diu, 20 anys que vaig començar a valorar el que són els videojocs. Bueno, ja fas més que jo, perquè jo ni els valorava. Jo crec que això és de lo que mos arrepentim avui dia, les que mos agraden i estem al dia dels videojocs, no? El no poder haver gaudit des de tants anys enrere els videojocs com si ho ha pogut fer altres persones, no? Bueno, les novetats en l'època va ser un canvi, va ser una evolució en la societat, en la tecnologia, i tot això comporta... I que no estava ben vist, no estava ben vist, vull dir. No, sí que estava ben vist. No estava tan normalitzat. Això, no estava normalitzat en l'àmbit de que tota aquella persona que jugava a videojocs estava tancada a casa, no fotia res. El friki. Molt bé, els friquis. I ara ser friki està de moda, i dius, pare meua. Ser friki està de moda, ser, què sé, 50.000 paraules d'aquestes estranyes. I mira qui arriba a Switch, violiste. Què ha passat? M'he perdut. El It Takes Two. Ah, el It Takes Two, que encara... que el vam començar a jugar i ens ha quedat a mitges. Sifu i Tunic. Tunic, vos en recordeu aquella raboseta que pareix un Zelda però pareix també un Dark Souls? Que pega voltetes i en la cua... no? No, esta era més a saco. A saco paco, saps? Però bueno, un estil Dark Souls i Elden Ring i aquestes coses. Pues no va per ahí, aleshores. Després tenim el remaster del Kirby's Return Dream Land Deluxe per al febrer del 23 i una mica de survival horror amb Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse. Cuidao, perquè anteriorment s'anomenava el famós Project 04 que va sortir el 2008. Però per què ara canvia de nom i arriba així? Doncs perquè no va sortir mai del territori asiàtic. Se va rumorejar la seva arribada i podem confirmar. Bueno, ara sí ens n'anem a parlar una miqueta dels Disney de Marvel Game Showcase que va passar fa uns dies. Aquí van fer un fil, no? Al Twitter de l'Opixtec, per cert, recordeu que avui hem estrenat l'Instagram, no n'hi ha més que la publicació de la foto de perfil, però no patiu que poquet a poquet tot allò que aparegui a Twitter i al Mastodon apareixerà també a l'Instagram. Bueno, a nosaltres en esta casa no som fans de Marvel, veritat? Ni de Disney? Bueno, sóc més fan personalment de DC, però sí, m'encanta Marvel i m'encanta Disney. Les coses com siguen, m'ho passo tot allò i els superherois. De fet, jo de xicotet i de gran... De xicotet era superheroi i de gran vull ser superheroi. Ojalà, no?
Però el que passa és que idealitzem molt també el que veiem al món dels còmics i de... Bueno, al cap i a la fi, el llegir còmics de superherois ens fa omplir la nostra imaginació, no? O ampliar la nostra imaginació. Però sí. La veritat és que tenim mons molt interessants que Disney, a més, ha sapigut traure-li xitxa. Partit. I parlem del teaser trailer que s'ha presentat de Tron Identity, que a la DreamHack van veure una exposició de Tron. També tenim un nou exclusiu per al 2023 de Disney Illusion Island, que a més tenim els 4 personatges principals, els Fab Four de Disney, amb un estil de dibuix animat dels 90. També tenim un nou tràiler violiste del Marvel's Midnight Suns, que sortirà el 2 de setembre per a la nova generació i a Switch cap al 2023. Fiesta. Marvels. I a més arriba a Marvel's Strike Force, arriba un nou capítol on tindrem el Hulk roig, que jo me vaig perdre totalment quan vaig veure el del joc, Hulk roig. Però també saps per on és este videojoc? Per a mòbil. Vale. Però bueno, és que és normal, avui en dia el que són els videojocs o s'actualitzen, de la mateixa manera que parlàvem de la realitat virtual abans, o s'actualitzen i s'apliquen als telèfons mòbils, com la gran majoria, o acabes perdent clientela, les coses com siguen. Però bueno, també t'he de dir que ha sigut per temporades. També, però vulguis o no... Ara n'hi ha un boom. Clar, però perquè cada vegada els telèfons mòbils, així ja ho hem parlat en altres publicacions i altres podcasts de l'Opixtec, són millors, tenen més capacitats i el que sí, quasi sempre actualment estan preparats és per a jugar. En major o menor mesura, però el processador gràfic i el processador, és a dir, de la ROM en si, estan preparats totalment per a jugar. Perdó, la CPU. Inclús tenim mòbils que són gamers, que ja ho van presentar en un Pixtec. Bàsicament preparats amb una refrigeració especial, materials especials, com l'alumini per a que no es recalenten, etc. I tant. I un altre joc de cartes per a mòbil del multivers Marvel, que també se presenta per al 18 d'octubre d'aquest mateix any, el Marvel Snap. I ara passem a un joc que es diu Aliens Dark Descent. Els aliens també s'han posat de moda i comencen a traure moltes entregues d'IPs amb el títol d'Alien. Però Alien ja de per si era una franquícia, sempre ha sigut una franquícia. Correcte. Tant en el cinema com en els videojocs molt Però de la mateixa manera que amb els mòbils ha hagut un boom, amb Alien, amb la IP d'Alien també ha hagut un boom. I aquest en concret, Aliens Dark Descent, se va presentar al Summer Game Fest i el que van fer és ens van presentar un gameplay nou. Tornem amb Pandora, amb Avatar Frontiers of Pandora, que és de Ubi, però és que en Ubisoft Forward no va sortir res. I aquí el que van fer en el Disney and Marvels va ser repetir un tràiler que ja havia sortit. Vull dir que no hi ha res. Molt originals, sí. I Lego, en la seva línia amb Star Wars. Oh, que guai. Però bueno, Lego sempre... No defrauda mai. O sea, Lego, vulguis o no... I sempre estan traient coses de Star Wars. Jo crec que tenen aquí un xollo muntat prou important. Bueno, com a franquícia, tant pel que respecta a lo físic i les construccions, com pel que respecta als videojocs, ho tenen fantàstic. Està molt ben fet. Doncs al Nadal aplegarà amb tots els DLCs la edició galàctica de Lego Star Wars, la saga Skywalker, i amb nous personatges, com hem dit, i que si ja tens el joc, doncs no passa res, perquè ho pots comprar en mode paquet, aquests nous personatges. Ampliació del desenvolupament de l'esperat Return to Monkey Island per al proper 19 de setembre a Switch i PC, que també és un altre gran esperat i un mític, el Monkey Island. I aquesta li agradarà al violiste. Violiste. ¿La qué? La remasterització del Gargoyles, claro. Però aquest és en color, i el que jo estimo i no oblido era en verd i verd fosc. Bueno, les típiques pantalles de tinta, no? De tinta de la Game Boy, clar. Bueno, segons l'any en què heu nascut, coneixereu la versió que ens està parlant el violiste, i si no, com jo, que vau néixer amb la sèrie animada que té el mateix títol i que a mi m'encantava, que la veiem a la 2, i me'n recordava vindre a la 2. Hosti. Venia de l'escola i mentre dinava pues, me la posàvem. I Disney i Pixar s'ajunten de nou per a presentar-vos Mirrorverse, el llançament definitiu per a mòbils que tindrà com a protagonista els antagonistes de les pel·lis Disney. Úrsula, Hades, Maléfica, a l'octubre. Speedstorm, un Mario Kart però... amb personatges Disney. Amb Disney i Pixar. Cert, van veure el tràiler.
Jo el vaig veure. Està previst per a un free-to-play, vale? Però segurament m'ho jugué tot, que hi haurà compres, micropagaments, microtransaccions per a comprar. Bueno, com sempre, que si vols una Objectes. skill, que si vols un cotxe nou, que si vols un kart X... I el Disney Dreamlight Valley, que ha entrat per la porta gran, la gent està super enganxada i és un rotllo pues, Sims barrejat amb My Time at Portia, que aquí en este canal s'ha jugat, pues, ha presentat una ampliació de contingut basada en Toy Story. No. Sumem un altre videojoc a la llista per a mòbil d'Avatar. Altra vegada? Sí, per a mòbil. Reconing. Mare de Déu. Un altre que prometen que serà com l'Uncharted, que té que veure amb Wakanda i París, Capità Amèrica i Black Panther. Jo he de reconèixer que per mi, quan vaig veure el tràiler en si, me recordava molt més, per exemple, al Gotham Knights, que estan desenvolupant Warner Games i DC, ¿vale? Però, qui sap, ja ho veurem. I passem a... Els jocs de mòbil en realitat augmentada s'havien quedat enrere amb Minecraft, The Witcher i Pokémon Go. Vos equivoqueu, perquè ara pot ser un superheroi de Marvel, violista, amb World of Heroes, de la mà de Niantic per al 2023. Cuidao. Déu-n'hi-do. I al final del showcase, violista, ja sabem que això és com quan veus les imatges postcrèdit de les pel·lícules i tal, van veure, cuidao, Star Wars Eclipse, imatges, Star Wars Jedi Survivor, Kingdom Hearts 4, Marvel's Spider-Man 2, violista encara tens el Spider-Man 1. Sí, que no l'he jugat encara, és que me sap greu obrir-lo. I de Star Wars Hunters, i cuidao perquè van veure la mà de Lobezno. I ara me'n recordo del Dani Laji. Ah, Lobezno! Bueno, canvi de terç pel que respecta als videojocs i la Simmer, com no podia estar-se de parlar del Sims 4. Ai, és que tenim un notició violista. Un notició, però no està confirmat. O sí? Un sí, altres no. Jo és que penso que serà una decepció. Sense voler-ho serà una decepció. Bueno, arriba un punt en què a mi, què vols? El Sims 4 presenta nova imatge. Sí, senyores i senyors i senyoretes, senyoritos, niños i niñas i simmers. Tindrem el joc base free-to-play del Sims 4 per al 18 d'octubre. Però és que a més el 18 d'octubre han anunciat un important esdeveniment. Però és que a més tindreu i teniu el kit Oasi Deluxe, un dels dos últims kits que s'han presentat, gratuït, fins al 17 d'octubre. I tot això i el canvi d'imatge que han patit, hi ha rumors del desenvolupament del Sims 5 que a més diuen que el dia 18 d'octubre se presentarà. O diran almenys que estarà en desenvolupament. Hauràs de fer un directe, això. No. Al teu canal, Què no? dius? Pues no el faigues, no passa res. Violista, algun dia jugaràs al Sims? Ja jugava al Sims 2, en la meva època era un viciat del Sims 2. No recordo ni com me'l vaig instal·lar, però segur que era pirata. I compreu videojocs. Compreu música i pagueu els vostres streams, així que no fotem. Però sí, vaig jugar als Sims. Després vaig veure que m'absorbia massa el temps i pues, bueno, vaig fer-me més grandet, vaig descobrir coses i ja vaig... He descubierto la madurez. I lo que no era la madurez també. Què passa ara? Ens n'anem altra vegada a Nintendo, però resulta que això va d'aniversari. 21 anys de la GameCube. L'any passat vam publicar una foto celebrant el 20 aniversari, però enguany era necessari celebrar el 21 anys, És que no pot ser. Cada any és necessari celebrar l'any de més. Correcte. Mare, no podríem. La gent que juguem a videojocs de totes les plataformes arriba a un punt en el que no podem estar al tanto de totes les coses que se presenten. A veure, siguem francs. 21 anys de GameCube, que va sortir a la venda per primera vegada el 14 de setembre del 2001. Que queda aquí al costat, això. Sí, al costadet. Canvi de mil·lenni, això són 2 dies, fa 2 dies. Al Japó. Després va vindre a Europa l'any següent, el dia 3 de maig.
Jo vaig a destacar-vos els meus jocs preferits, que en aquest cas són el Mario Kart Double Dash i l'edició col·leccionista de la Zelda, que va vindre per a la GameCube amb diferents jocs, sobretot els antics, sobretot els que el violista ha fet menció, però el que a mi més m'agrada i també me trau de polleguera és el Zelda Majora's Mask. Te'n recordes? És horrorosament horrorós la melodia del joc este, per favor. També. I d'este no és el que va sortir la del... La del Rubius! La del Suscríbete. Suscríbete. Que no és aixina, que sona la cançoneta. Sé que mos estem endarrerint, però a mi m'agradaria dir-vos que jo no sabia que aquesta cançó venia que el Rubius havia agarrat aquesta cançó del Zelda. Més ben no ho recordava, Jo ho perquè has desconeixia. d'entrar a les tendes per a poder escoltar-la. Rollo cançó de mobiliari per tal de que faigues la compra d'allò més a gust. Violiste, ara tenim una cosa important. Com quina? La troca? Però... bueno. Què és la troca? La troca... Clar, la troca... Sí que ho sé, home, no vos penseu que no. La troca és una gran trobada i la primera gran trobada de creadores de continguts dels països catalans. Sí, heu sentit bé. De tots els punyeteros països catalans, diràs que els tres governs s'han ficat d'acord i han decidit fer algo decent i com Déu mana. Que ja és raro, que Ja està bé. se posen d'acord. Déu-n'hi-do. I aquí tenim el cartell de la presentació per al 15 d'octubre i no res, dir-vos molt breument com us podeu inscriure, perquè podeu vindre a veure-ho. El 15 d'octubre es celebra a Palma. Les inscripcions estan obertes al Twitter i a l'Instagram de @baulesdellengua, que és la Diputació de Palma, perdó, és la Diputació de les Illes Balears. La Diputació o la Direcció General de Política Lingüística? Doncs ara m'equivoco, potser. Però bueno, @baulesdellengua i ahí tindreu l'enllaç per a la inscripció. En què consisteix? Pues és la trobada de joves, la primera trobada de creadors joves creadors digitals de totes les plataformes, TikTok, Instagram, streamers de Twitch, YouTube i a més de tot tipus de contingut, i de parla catalana. Digues, Violiste. Direcció General de Política Lingüística del Govern de les Illes Balears. Correcte. Així que demano disculpes per la confusió, no me mateu, gràcies. Però sí que és cert que l'usuari m'ha costat trobar-lo perquè no el caso, però seria curiós saber per què se van posar Eixenic. La Simer va casar. La Simer i la pronunciació de les S's, de la S sorda i la S sonora. Si no, tranquil·la, Simer, si jo t'estic mirant tota l'estona, no patisques. Bueno, doncs ara passem per lo que respecta a la secció de tecnologia o ciència una miqueta, ¿vale? Anem a parlar d'algunes cosetes més no tan relacionades amb els videojocs. Passem aquí i ja. M'encanta perquè com he de passar d'escena, no? Això se fa més natural. Som molt professionals, nosaltres, Sí. ja ho veieu. Nosaltres mos ho fem tot. Mos ho cuinem, mos ho mengem i ho exposem. Adelante. Pues bueno, la meva carpeta ciutadana és una nova aplicació que ha tret el govern estatal, ¿vale? Per què hem considerat que és curiosa? Doncs vamos, perquè bàsicament avui en dia per a fer qualsevol tipus de tràmit ens hem de dirigir a 50.000 llocs, ¿vale? Correcte. Doncs amb aquesta aplicació, que ara mateixa està disponible tant online com per a iOS, en els iPhones, com per a Android, podrem fer, en principi, la gran majoria de tràmits i gestions corresponents amb les entitats públiques de l'Estat. Vale? Com esteu veient a la imatge, parlem del resum personal, de les cites, consulta de les cites prèvies, totes les dades en un sol lloc, no? Tot allò que sempre hem desitjat, que mos hem plantejat de que, hosti, per què tenim que anar de pàgina en pàgina per a trobar tota aquesta informació? Doncs, bueno, sembla ser que han donat un pas endavant i volen començar a unificar-ho tot.
Què és la carpeta ciutadana? Doncs bueno, la carpeta ciutadana bàsicament no deixa de ser un espai personal online, vale, que ens facilitarà el contacte amb les administracions públiques. Aquesta nova versió, perquè ja existia abans, bàsicament forma part d'un programa pilot. I el programa pilot en el que nosaltres, els usuaris, ens dedicarem a reportar i interaccionar, val? Amb els desenvolupadors de l'aplicació, doncs el seu funcionament, els seus bugs, les seues errades. Vamos, com un beta tester de videojocs. Tal qual, ok? Com podem accedir? Doncs, bueno, bàsicament, i és molt obvi, ens farà falta un certificat digital o el clave permanent o el clave PIN o el DNI electrònic. Que des d'aquí vos recomanem que vos tragueu el certificat electrònic perquè ho necessiteu ja per moltes coses i moltes gestions, Bàsicament. És a dir, avui en dia està a l'ordre l'utilitzar aquest tipus de claus per tal de poder fer qualsevol gestió i no requereix d'aquesta manera anar personalment, fer cua, esperar-te 1 o 2 o 3 mesos a que te donen cita, ¿vale? Bueno, així en resumides comptes, què mos ofereix aquesta aplicació? Doncs bueno, comunicar-nos amb les administracions, que ja vos ho hem comentat, serem més concrets també, consultar les cites prèvies per a fer les gestions, presentar els escrits, sol·licituds a l'administració, accedir als tràmits, consultar els expedients en curs o finalitzats, relacionats, clar, relacionats amb habitatge, amb educació, poquet a poquet es va ampliant l'oferta. Accedirem a les nostres notificacions, Hisenda, Seguretat Social i aquestes coses quan estigui disponible també i, sobretot, rebre estos avisos i alertes de notificació. El que sí que tenim que tenir, el que sí hem de tenir en compte, i és molt important, és que principalment ara només es poden fer consultes. Vaja, que estrany, vale? Ai, doncs, amigo. les gestions, tot i que sigui molt bonica l'aplicació i la idea, encara ara mateixa, i com de broma li dia a la Simer quan vam trobar la notícia, només es poden fer des de la pròpia pàgina de l'administració concreta. I és a dir, trobarem molts d'enllaços dintre d'aquesta aplicació que ens portaran a la corresponent pàgina i no es podrà fer tot encara des de la pròpia aplicació. Vull dir que encara haurem d'esperar una mica per a que això se faci d'una manera efectiva, però i que sigui bona, no?, per a poder gestionar-la i que la gent, sobretot la gent gran que comença a utilitzar mòbils o que utilitza mòbils que són d'estos especialitzats i adaptables a nivell visual, etc. És difícil. Sí, encara. és que és molt jo entenc que és molt difícil i molt complicat, sobretot quan estem parlant de l'administració general. És que està tot molt dispers. Jo encara m'ho pregunto el que sempre hem parlat alguna vegada, no? Per què en el carnet de conduir ja no pot constar... Tot? O sigui, no pot figurar en el propi xip o en el propi DNI, que conste tot. El DNI que exerceixi la seva funció de DNI, de carnet de conduir, de targeta de crèdit, etc. I que també una cosa que entra en conflicte un amb els altres per el tema dels estatuts d'autonomia és el fet de que cada comunitat autònoma o cada territori tinga les seues aplicacions, que n'hi ha que tu entres i estan millor que altres, però sí que és cert que com cada una autònomament pot fer les seues aplicacions per a millorar la comunicació amb la ciutadania, cada un va per un costat. I això també és un problema. Depèn de lo que, com se mire. Bueno, això atén a la raó de les comunitats de primera, de segona i aquestes coses, no? Depèn les competències que el govern central et deixa tenir. Cuidao. Discord Voice. Este programa l'utilitza molt la Simer. Discord Voice ja disponible en consoles Xbox. Saps de què va això, Simer? Per fi tenim l'aplicació de Discord com a tal integrada en la consola Xbox. Gràcies! De res, no ho he fet jo, però de res. M'ho contes, violiste? Tu conto. Doncs bueno, ara entrant al juliol, al mes de juliol, s'anunciava que Discord i Xbox i Microsoft estaven treballant en optimitzar l'experiència de l'àudio, ¿vale? L'experiència d'àudio de Discord per a que puguem jugar amb els amics i totes les comunitats directament des de la Xbox, val? Així mateixa com parlàvem abans i fèiem broma del xat de veu de la Xbox creuat amb PlayStation i tal, doncs bueno, Discord va facilitar-nos la vida, val? A partir del 13 de setembre ja estava disponible Discord Voice a totes les consoles Xbox, tant la S com la X i la One, ok? Guai.
És fàcil, podrem xatejar amb qualsevol persona a Discord, sí, a través dels canals de veu o les trucades grupals que es poden fer des de la consola, sí? Hem organitzat aquí, com podeu veure en la presentació, doncs, d'una manera molt ràpida, com podeu activar-ho i com podeu instal·lar-la. S'ha de fer des de l'aplicació mòbil, és molt important. Primera i principal, vos dirigiu a l'aplicació de Discord del vostre telèfon mòbil, vos dirigiu a la vostra icona de perfil, se vos obrirà una pantalla en la que heu de seleccionar connexions, després se us obrirà una altra pantalla en la que heu de seleccionar, òbviament, el servei que voleu connectar, en aquest cas Xbox, i ja és una qüestió d'una autoguia. Seguiu les instruccions que vos van sortint. Ok? Vos avisarà que Discord ja està disponible per Xbox, li doneu a començar, vos dirà que primer heu d'iniciar sessió amb l'Xbox, li dieu que continuar perfectament, vos demanarà que accediu amb el vostre nom d'usuari de Microsoft o de la Xbox i aquestes coses, permeteu l'accés a la informació, perquè si no, com passa en altres aplicacions, no funcionarà, autoritzeu i continueu, val? Aquestes condicions que se vos plantejaran en la pantalla, i després és tan senzill com que instal·leu la vostra aplicació de Xbox al telèfon mòbil per a que acte seguit pugueu iniciar el xat de veu mitjançant l'aplicació d'Xbox i automàticament el Discord. Res més. Si seguiu les passes del tutorial, del minitutorial que vos acaba de fer el violista, segur que va tot perfecte. I si no va perfecte, no és culpa meva, segur que la tecnologia, com sempre, algo falla. Mai és perfecta, per molt que diguen. Doncs nosaltres ja ho tenim, no? Ja ho tenim instal·lat? Jo t'heu instal·lat fa una estoneta per tal de poder fer aquestes captures i aleshores mostrar-vos a vosaltres que funciona. Bueno, i la gent que vos esteu escoltant sapigueu que també podeu recuperar les imatges al canal de YouTube si no heu entès bé alguna de les explicacions que estem donant en el podcast d'avui. Perfectíssim, i a l'Spotify. Bueno, anem a parlar d'una cosa curiosa. M'ha paregut curiosa bàsicament perquè sempre, tot Cristo, depenem, o actualment, millor dit, depenem de les aplicacions de pagament que tenim als nostres telèfons mòbils, als nostres rellotges intel·ligents. Doncs parlem del Open Wallet. Mare meua, com has de cobrir jo el que era el NFC i per què servia. Bueno, pues és meleta, després se va acabar aplicant a les targetes de crèdit. I te'n recordes quan van haver-hi de fer control perquè robaven els diners arrimant-se als mòbils? Clar, no n'hi havia... Bueno, tot era una novetat i corre el rumor, tot i que a mi no m'ha passat, però corre el rumor que automàticament la gent apropava els telèfons mòbils a les butxaques i robaven diners, no? Furtaven diners d'altres persones. De 20 en 20 anaven. Jo penso que és una... Clar, perquè no demanava PIN, no? Si no m'equivoco, quan era un límit, un límit de inferior diners. a 20 euros, si no m'equivoco. Tot i així, jo he de dir que no ho he viscut i per a mi considero que és un d'aquests rumors que corren a la xarxa de notícies xicotetes fakes, no? No ho sé. Vale. Doncs bueno, la Fundació Linux, que si no la coneixeu és una fundació en pro del software, no? De les aplicacions i el programari lliure a nivell internacional, doncs ha proclamat la seva intenció de fundar i de crear el Open Wallet Foundation. Vale? És un esforç col·laboratiu que per a desenvolupar una aplicació, un programari de codi obert, que òbviament dona suport a la interoperabilitat per a una àmplia gamma de casos d'ús de pagament de les carteres digitals, que avui en dia jo, per exemple, utilitzo tots els dies. Sí, després de la pandèmia ha estat a l'ordre del dia. Jo perfectament tinc, me sembla, 15 euros a la cartera i fa a lo millor 2 mesos que tinc estos 15 euros, perquè allà on vagis, gràcies a la pandèmia, com comentava la Simer, ja pots pagar un cafè, val? 1,20, 1,10, 1,30, 1,40, depèn d'on te prengues. I per què no parlem dels bízums? Clar. Escolta, que te faig un bízum. Vas a sopar amb els col·legues i resulta que no tens diners, metàl·lic, doncs fas un bízum i ximput, no? Doncs bueno, a hores d'ara la iniciativa ja es beneficia d'un fort suport, vale? Accenture, Avast,
Avast, l'antivirus famós, l'Open Identity Exchange i organitzacions d'estàndards i representants del sector públic que ja s'han posat en contacte, no obertament, si no vos haguem ficat la informació, però que s'han ficat en contacte amb la Open Wallet Foundation per tal de perquè els ha generat un interès i volen aplicar aquests serveis en les seues plataformes. Penseu que, per exemple, jo m'he apuntat a unes oposicions ahir, i avui he fet el pagament i l'he fet online. Correcte. Vull dir, aquest tipus de plataforma, doncs per norma general són plataformes privatives, plataformes que corresponen a empreses privades. Què faria la Open Wallet Foundation? Doncs generaria un programari, un codi font, que altres empreses podrien utilitzar sense ànim de lucre, Molt bé. per tal d'oferir una aplicació, òbviament, molt més segura a l'usuari com és nosaltres. Doncs bueno, seguim així, concentro la informació. La comunitat se centrarà en la construcció d'un motor de programari de codi obert, com vos he dit, que altres organitzacions podran utilitzar. Serveis similars a... De pagament, no? De transaccions. Correcte, de pagaments i transaccions. Doncs bueno, avui en dia, per als que estigueu una miqueta perduts, tenim el PayPal, tenim l'Apple Wallet, el Samsung Wallet, el Google Wallet, el Venmo, el Cash App, i n'hi ha moltíssimes I les més. aplicacions pròpies dels bancs, que també tenen un servei de Així és. de El transacció. Rural Via, per exemple, i altres grans bancs, no tan socials, per dir-ho d'alguna manera, que també gaudeixen d'aquestes. La Simer va ressegada avui. Sí, és una mica complicat. Quan ho feia ella, quan ella parlava tot anava recte, però ara que estic fent-lo jo diràs que li va... Bona nit, et cavaller, què tal, com estàs? Benvingudes a totes aquelles persones que esteu en el xat, tot i que és un podcast, saludem igual. Correcte. I aprofitem per saludar per la gent que ens esteu escoltant en el podcast, des de Spotify. Moltes gràcies, per cert, Gràcies. i a YouTube, totes aquelles persones que vos heu molestat en gaudir d'este videocast inicial de la segona temporada. Chromecast. Encara me'n recordo la primera vegada que vam tenir un Chromecast a casa. Encara el tenim. El problema El és primer, que... el primera generació. El primer que estava tirat de preu, que mos va costar 18 o 19 euros, vale? I que mos va fer la vida més fàcil, no, lo següent. Era Correcte. impressionant. Vale? Bueno, com podeu veure en aquestes imatges, tenim el Chromecast, l'últim model de Chromecast que ha aparegut. A nivell visual no canvia gaire cosa, però sí que a nivell intern canvien prou coses. Estem parlant del Google Chromecast més econòmic del que podria ser la casa, ¿vale? de Mountain View. Segons la pàgina alemanya, hem de dir i hem de recalcar que estem parlant d'una filtració, tot i que tot indica, arrel de diverses indagacions que he fet, que s'ha confirmat, val? Tot i que Google encara, òbviament, no ho ha fet. És que just el dia 6 d'octubre, Simer, n'hi ha una presentació de nous productes de Google, entre els que destaquen el Pixel 7, el 7 Pro... Bueno, és que hem de dir que en esta casa tot el que... A veure, tenim dilemes, no? Perquè nosaltres som molt de programari lliure, ho intentem quan està la possibilitat, però sí que és cert que tenim moltes coses de Google en quant a perifèrics i demés, i també de Microsoft. Tenim aquí una barreja en esta casa, de veritat. De tot. Jo sóc bastant fanàtic de la tecnologia i arrastro la Simer pobra a la perdició. Doncs bueno, res, estem parlant del Google Chromecast econòmic, és una versió retallada a nivell intern, per extern és exactament el mateix, val? La pàgina de WinFuture ho presenta amb diverses imatges, que són dues d'aquestes les que esteu veient en pantalla. Portaria Google TV incorporat i ja queda clar que a nivell tècnic se sap, val, que el model comptarà amb un processador de 4 nuclis, algo escuet, però bueno, funcional, avui en dia per a un gadget d'aquestes característiques, amb lògic SA85 i 05, X2. Val? Mateix sistema operatiu,
El problema és que escapa la resolució, ja no arribem als 4K, aleshores ens quedem en 1080, que ens serveix Però repercuteix en el preu, no? Clar, resulta més econòmic, el hardware també, o sigui, per tots els components són més econòmics també, tot i que 1080 ens permet veure en HD, vull dir que en aquest àmbit no n'hi hauria problema. I finalment el preu sí que és cert, estaria sobre uns 40 euros, que personalment 2 GB de RAM, un processador de 4 nuclis i per a veure-ho en una resolució de 1080 me sembla una mica car. Més que res quan avui encara tens un stick de Xiaomi, l'Amazon Fire TV, per 20 i pico euros, i ara que ve el Black Friday estaran per 18 o 19, en 4K i suporta HDR, és que no ho sé. Penso que a lo millor el que han volgut és fer com una versió més cara i una versió més assequible per a segons quines butxaques, no? A lo millor el que estan valorant és això, perquè sí que és veritat que alguns articles que hem estat llegint a nivell tecnològic, no?, sobre el tema, dient això, que encara no se sap ben bé la finalitat del preu que li han posat i si hi haurà algun canvi en els aparells. Per tant, podríem esperar a veure. Bueno, yo pienso que cuando el río sona, ¿no? En castellà diuen que cuando el río suena agua lleva, ¿no? I a nivell de màrqueting els ve molt bé en les filtracions, perquè així oloren com respira la gent, o veuen com respira la gent. Jo penso que el fet de que, pues mira, això que dius tens raó, perquè la gent, el públic fidel de Google, que doncs ja compraria un Chromecast per se, veure 40 euros potser els escandalitza, i resulta que el preu que sortirà després seran 35 o 30 i és un... O 39 en 99. Clar, i és un clar senyal de màrqueting impressionant, vull dir que té la marinera. Fem un petit paró perquè mos esteu escrivint pel xat de Twitch, la gent del podcast i del videopodcast doncs no ho veureu, però mos estan fent comentaris superinteressants que ara vos contestarem. Barnae, bona nit. Hola, bona nit, què tal, com esteu? Ed mos parla del software d'aquest Chromecast que va molt bé, l'he provat a casa d'un col·lega, és molt pràctic i intuitiu de navegar per l'interfàs amb el mando. Clar, pues això és interessant, no? Perquè al final busquem una adaptació amable, no? O inclús per la gent que no acostuma a domotitzar les seues cases de ningun tipus, ni amb aparells com l'Alexa, etc. És una bona manera de fer una transició amable a nivell tecnològic, sobretot perquè avui dia també les televisions totes ja comencen a tenir exclusivament Smart TV. A més, friendly user. Si vos plantegeu, en el nostre cas vam fer això. No vam comprar Smart TV perquè en l'època, les coses com siguen, eren molt elevades en el preu, però sí vam invertir en un Chromecast i a posteriori amb un Fire TV d'Amazon. I les coses com siguen. Pots invertir en una molt bona televisió no Smart TV, Full HD, fins i tot 2K o 4K, amb suport HDR, sense software inclòs de Smart TV, però després te gastes 20-30 euros en un gadget d'aquestos i és una meravella. Vull dir, una Smart TV aplicada al friendly... Perdó, com ho dia l'Ed? Friendly user. Al friendly user. Mos ha agradat, Mos ha agradat aquesta manera de nomenclatura, no? Per dir-ho així, el friendly user. Simer, no voldràs fer-ho, però ho has de fer. Moltes gràcies. És que estem gravant el primer capítol de la nova temporada 2 del podcast de notícies de tecnologia i videojocs, lo Pixtec en valencià, que podreu trobar a Twitter, a Instagram, a Spotify Podcast, a YouTube, i ara els divendres divendres sí i diumenges i uns altres diumenges alternats, totes aquestes nits a les 10 de la nit a Twitch. I moltes gràcies a la gent que heu vingut i a Farfriki per fer-vos aquesta super raid. Gràcies i benvingudes, que guai. Super genial. Mira, el nostre primer programa i ens fan una raid com Déu mana. Moltes gràcies, de veritat. Que bé. Passem al següent? Passem, ja mos queden molts poquetes notícies ja per anar tancant, així que passem. Ara sí. Ara sí, ha canviat la diapositiva com tocava la Simer. Genial. De tot s'aprèn. Bonicos vatros.
Que guai. Doncs bueno, va, llitja el titular, Simer. Per què tenc que llegir el titular d'un iPhone? És que és És veritat. que sempre igual, sempre igual. El nou iPhone 14 d'Apple, data de llançament, preus, característiques... La gent que mos esteu escoltant, sou dels que heu anat a fer la cua allà a Plaça Catalunya que donava la volta a la pomada? I per favor, i sou dels que, sense ànim d'ofendre, heu fet aquesta cua per a comprar un telèfon literalment igual que el de l'any passat, però amb diferent nom i diferents colorets? Vulgarment dit. Bueno, les coses com siguen és una notícia molt gran, molt interessant. Les coses com siguen altra vegada. En esta casa som de Android! Forever Alone. I pel que respecta als ordinadors, som de... Espera, que estava donant les gràcies. Perdoneu, m'estava donant les gràcies amb corets i besitos, com fa la Simmer sempre. Moltes gràcies. Doncs bueno, som de Ordinadors. Microsoft, Microsoft. ¿vale? Som de PC pur i dur, Correcte. i aquí el servidor de Linux. Moltíssim. Tot i que al final, per comoditat, sempre acabo amb Windows. Això és un fallo que tinc sempre. Però, a més, és perquè, a veure, siguem francs, jo treballo per l'administració pública i tinc Windows. Vull dir, al final, sí que és veritat que això ho debatia en una persona l'altre dia, que Windows, el tema de software, el té molt més inculcat, ¿vale? I per tant té més copat el mercat, no? Per dir-ho així. Per tant, és inevitable que al final vagis a caure en lo que les aplicacions estan més lligades al sistema operatiu que és Windows. Sí, total. Doncs bueno, mira, estava llegint ara per aquí, diuen, molt gran la trolejada que ha fet la filla de l'Steve Jobs a l'iPhone 14. Sí. De fet, si Steve Jobs aixecara el cap, segurament se'l trencaria perquè ell era innovador, ell va ser l'innovador i precursor de l'iPhone, i que Apple, només per puro màrqueting, al igual que fan, critico Apple, no és crítica perquè les coses com siguen, és una empresa que funciona bé, fa uns productes immillorables, les coses com siguen, ¿vale? Però anem a atendre'ns a la situació. Val la pena treure un telèfon intel·ligent que és el mateix que el de l'any passat però amb diferent nom i canviant els colors i una miqueta la pantalla o la càmera? Pues la veritat és que, bueno, ara escoltareu els sons. Esta zona està plena de... Bueno, de motos, de cotxes, fa calor i tenim la finestra oberta. Són coses del directe, disculpeu videocasters i podcasters. Doncs això, tornem, perdoneu, que mos n'anem. Des de Cupertino, Califòrnia, vale, Tim Cook, el nou gerent d'Apple, va presentar l'Apple Watch Series 8, l'Apple Watch, un nou SE, l'Apple Watch Ultra, així, doncs, per Apple Watch que no siga, i una nova generació d'AirPods Pro i, com s'esperava, la nova sèrie dels iPhone 14, que també, cágate lorito, n'hi ha 4, 5... Estic pensant que pot ser, me sembla que n'hi ha 6 variants, entre 4 i 6, ara no ho recordo, ho sento, ara ho parlarem, ¿vale? Bueno, resulta que lo més que fa, a grosso modo, són millors fotografies per la càmera frontal, gràcies a la seva tecnologia nova, que es diu Photonic Engine, ¿vale? L'han perfeccionada també, ofereix colors més brillants, unes fotos més vívides, ¿vale? Poca llum, sobretot en poca llum, i en els vídeos han incorporat una nova manera d'estabilització més avançada. Doncs bueno, ara mateixa les coses estan d'aquesta manera. Si ens n'anem a les característiques corresponents a la web, val? És molt fàcil, anem a fer una comparativa a l'ús, ok? I aquesta comparativa a l'ús, bàsicament, ens trobem el següent. L'iPhone 14 té una pantalla de 6,1 polzades, l'iPhone Plus una de 6,7 polzades. Pel que respecta a l'iPhone 14 Pro i l'iPhone 14 Pro Max, tenen la mateixa pantalla, 6,1 polzades i 6,7 polzades. Què dius? On estan les variacions? Pregunto, jo només pregunto on estan les variacions. Si parlem de l'iPhone 13, val, tenim una pantalla de 6,1 polzades i l'iPhone 13 Pro Max una de 6,7. Hòstia, és que tenim el mateix. Però bueno, no passa res. Les fotos són més vívides. Perquè respecta al preu, en este cas, l'iPhone 14 i 14 Plus estan a partir dels
$799, val? I $899 respectivament, l'iPhone 14 Pro i 14 Pro Max des de 999 a $1.999, etc. Pel que respecta a iPhone 13 en el seu moment, exactament els mateixos preus. Pel que respecta a les càmeres, sí que varien una mica, les coses com siguen. L'iPhone 14 i 14 Plus tenen un gran angular de 12 megapíxels cadascuna i a diferència dels models de l'any passat, vale? El gran angular de 14 Apple té un sensor més gran per a captar molta més llum, el qual comporta que les fotos surtin millor. Bueno, coses similars. És que se busca que des de dins del propi mòbil, en qualsevol empresa, se busca que tingui totes les prestacions possibles per a poder cobrir les necessitats a nivell tecnològic de la persona, no? Totalment. Si tinc el mòbil, tinc l'ordenador, tinc el rellotge, tinc l'agenda, tinc vídeos, tinc... És que jo cada vegada, a nivell professional, evidentment les càmeres se continuen funcionant, però a nivell d'usuària, amb un mòbil podem fer unes virgueries impressionants, no? I estic d'acord en el fet de que no és necessari treure un iPhone cada any, que és el que espera, a més la gent que canvia d'any en mòbil només pel fet de tenir la nova versió, la nova sortida al mercat del nou iPhone. Crec que la tecnologia avança, però no avança de manera que tu hagués de canviar o tingues la necessitat de canviar cada any el telèfon, en aquest cas un iPhone. Entenc també que a nivell de tecnologia o a nivell com nosaltres que ens agrada col·leccionar, ens agrada investigar, ens agrada tenir, no? Entenc que se vulga tenir cada una de les entregues que se fan en aquest cas de l'iPhone. Ja estaria superbé que poguérem, però tampoc es pot. L'última inversió que vam fer me sembla va ser el Samsung Galaxy S22. Correcte. I des de l'S8, que és el que consideràvem va marcar un abans i un després, val? No n'hem tornat a tenir. Correcte. Tot i així, abans del Samsung Galaxy S8, l'únic que vam tenir va ser l'S2 i l'S3, que van ser dos grans joies i dos grans avanços per Samsung. Clar, no ho sé. Passarà el mateix, segurament, encara que sí que me sembla que canviarà el xip amb el Samsung Galaxy S23. Valdrà la pena passar del 22 al 23? Doncs bueno. Haurem de valorar-ho. Tenim el xat una mica en ebullició. Si Sí, podríem fer algun comentari per a contestar. Doctor Pipa, per exemple, per a qui mos esteu escoltant al podcast, diu que és d'iPhone i Mac. Tinc Mac des de fa 30 anys, també, Déu-n'hi-do, perquè mis dieces, perquè a mi me costa moltíssim. Jo he tocat alguna vegada un Mac i la veritat és que entenc que és per acostumar-se, però reconec que el Windows avui dia també és molt potent. Abans era un desastre. Estic subscrit a l'Office 360, 365 i és excel·lent. Aquí tenim també quasi tots els paquets que ofereix Microsoft, els tastem. Per tant, estem d'acord en el 365. El 365 l'utilitzem a casa des de fa uns quants anys, el familiar a més, i és que les coses com siguen, o sigui, rentabilitzes molt el fet de tenir l'emmagatzematge online, segur, vull dir, no, és una meravella. És una bona prestació, però sí que és cert el que parlàvem abans, no? Ha tingut una evolució i a més està en tot el mercat. És totalment absurd comprar-se un iPhone cada any, també ens comenten, sí, no té cap sentit. Ojalà, a veure, per caprici, com la Simer comentava, és obvi, tothom canviaríem d'ordinador, cada vegada que ens surt un 19, canviaríem de... Doncs, bueno, però fa falta, realment. Ed diu el S10 per mi va trencar el mercat amb el forat en la pantalla. Això va generar molta... Sí, controvèrsia, el notch, aquest notch. Vam estar al cas, de fet nosaltres també vam fer una crítica sobre... A mi no m'agraden i encara tinc ara el telèfon aquest amb el foraet i a mi no m'agrada, jo ho sento molt. Lo que pasa es que en este cas, en este cas, ¿vale? Lo que se va fer va ser optar per fer una franja negra per a dissimular una mica el forat de la càmera frontal. Les notificacions, així és. Doncs sí, Ed Cavallers, sí. Molt bé, doncs seguim amb el res, qüestió important... Sobre el que estàvem parlant de l'iPhone, tanquem i passem? No, acabem, per favor. Amb les característiques? Només necessito parlar del processador. Ai, mare! Si em deixes parlar del processador de l'iPhone... És veritat, de les coses més importants i les deixem. Lo més important de l'iPhone és el processador. I és tan important com que l'iPhone 14 i 14 Plus disposen d'un xip A15 Bionic, ¿vale? Amb 6 nuclis i 2 nuclis de rendiment, 4 d'eficiència, la GPU és de 5 nuclis i el Neural Engine de 16 nuclis, ¿vale? I l'iPhone Pro Max, en aquest cas, un xip A16 Bionic, aquí sí que canviem el processador,
de 6 nuclis, 2 nuclis de rendiment, 4 d'eficiència, exactament el mateix que abans. Però és que si nosaltres ens parem ara i ho comparem amb l'iPhone 13, resulta que l'iPhone 13 comporta un xip A15 Bionic, com els que acabem de comentar, de 6 nuclis, 2 nuclis, 4 d'eficiència, bla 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 bla. Doncs sí, sentint-lo molt, els únics iPhones que canvien de xip és el 14 i 14 Pro Max amb l'A16, pel que respecta a la resta, el 14 i 14 Plus comporten el mateix xip de l'any passat. Ara sí. Bueno, doncs passat dels processadors, seguim amb les tres últimes notícies. Molt bé. Doncs parlem del Huawei Mate 50 i Mate 50 Pro, seguim amb els telèfons mòbils, en aquest cas els top de gamma, o la gamma top que presumeix Huawei, s'actualitza amb cost, s'actualitza amb el seu hardware, s'actualitza amb el seu interior, amb les seues càmeres, bàsicament, és el que és. Huawei sempre innovant, Huawei sempre al capdavant, encara que després veureu que té una xicoteta limitació degut a repetides denúncies dels Estats Units a nivell internacional per espionatge. Ho sabíeu, això? Mare meua. Que és per espionatge que els xinesos ens espien. Mitjançant els Huawei. Huawei és una altra marca que utilitzem, que hem tastat, no? O Sí. sigui, aquí a la casa hem tingut dos generacions de Huawei, si no m'equivoque. Doncs sí, Huawei ve formada per tres, en aquest cas aquesta notícia, i en aquest cas aquesta presentació ha vingut formada per tres models diferents, el Mate 50, el Mate 50 Pro i el Porsche Design Huawei Mate 50 RS. No em donava temps a parlar, la Simer me volia tallar. Doncs bueno, trets mai abans vistos, vale? Com la connectivitat per satèl·lit. Un disseny, òbviament, com ja us comentàvem, renovat. La part posterior, on el mòdul de les càmeres ara és circular i molt protagonista, ja no està en un lateral. El format, okay. El disseny. Construït en vidre, com no, com la gran majoria dels telèfons avui en dia, cosa de la que no sóc partidària, des de que vaig tastar el meu HTC One M8. Deixa'm contar l'anècdota de l'HTC que se me va trencar. No. O quin va ser? El Samsung Galaxy S8. Pensava que havia sigut el... No, perquè era d'alumini, pot ser? Correcte. És veritat, cert. L'HTC, el que va passar és que, com és el cas d'ara, teníem el mateix telèfon mòbil. Simer i jo compartíem. Normalment, quan tastem a posta un mòbil d'alta gamma, intentem que siguin de la mateixa, els dos iguals. Tal qual. Sí. M'agrada el fet de que puguem compartir això. Doncs bueno, construït en vidre, laterals d'alumini, com no, com la gran majoria, i protecció IP68 per a lo que respecta el Mate 50 Pro, ¿vale? El Huawei Mate 50 porta un panell, una pantalla OLED de 6,7 polzades, és Full HD+, és a dir, la resolució és de 2700 per 1224 píxels, una freqüència de refresc de 90 Hz, i la taxa de mostreig tàctil ha pujat bastant, és fins als 300 Hz. Val? És compatible amb HDR, al igual que les grans pantalles Full HD d'avui en dia dels televisors, i suporta l'espai de color DCI, el nou espai de color DCI P3. Val? Suposadament amb més varietat de colors, són més vius també. És una cosa que m'agrada de Huawei, que pensa molt en la gamma de colors que presenta i mos sortim dels típics. La pantalla, és a dir, avui en dia també es busca, de la mateixa manera que passa amb els videojocs, l'hiperrealisme, pel que respecta als colors de la pantalla, també es busca que cada vegada siguin més fidels a la realitat. Tot i que jo penso que tan fidels se vol ser, que arriba un punt en què me semblen inclús artificials, com les pantalles Full HD, no? Correcte. Com les pantalles. És algunes vegades quan tastem els mòbils, no? O anem a veure les exposicions de mòbils o a les tendes, sempre ens fixem, no? En com es veu la pantalla dels mòbils que tenim en les mans, no? Total. Per a veure l'efecte. Sobretot la gent que portem ulleres, que això és superimportant. No, el reflex també. Sí, perquè si reflexa molt molesta, si no es veu nítida la imatge també molesta. És difícil adaptar-se a aquest tipus de pantalles i, bueno, el que fan aquestes grans empreses és actualitzar-se en aquest àmbit.
Seguim amb el Mate 50 Pro, puja la pantalla fins a les 6,74 polzades, no me digueu per què del pico, del 74, però bueno, ahí està. És també OLED, òbviament, i el suport de la freqüència, en aquest cas, ja és variable i pugem fins als 120 Hz. És a dir, no ho sé, tio, però pots veure una pel·li en Full HDR i meravilles en 4K i sembla que sortirà una mà del mòbil i t'agafarà la cara. Mira, és molt curiós, però de vegades quan estem mirant algun vídeo a YouTube o algun directe a Twitch, ens donem compte de que se veu molt millor que quan ho posem en una pantalla convencional o típica d'ordinador. Si tens una pantalla com nosaltres que tenim un de cada, no? Una la veiem la imatge molt més nítida i en canvi l'altra la veiem una mica més difuminada i tal. Però és que el mòbil es veu espectacular. Saps per què? Explica'm. Perquè les pantalles de mòbil són més petites, són més xicotetes i la densitat de píxels també és més reduïda. Lo qual comporta que els espais entre píxels que moltes vegades en les pantalles grans de televisió i monitors d'ordinador es poden veure en el telèfon són quasi, o per no dir inapercebibles totalment. Inapreciables, perdó. Bueno, seguim. Nou sistema operatiu, HarmonyOS, òbviament el que ve sent una espècie de fork d'Android, processador Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1, però les coses són com són, que és el gran dilema de Huawei, no poden utilitzar el 5G perquè als Estats Units els va vetar, i a nivell internacional, doncs per a poder vendre als Estats Units Huawei ha de vendre i a nivell internacional, valga la redundància, sense el 5G, que la resta de companyies i telèfons mòbils ja disposen. De fet, és una de les causes per les quals vam decidir no continuar i fer el canvi de nou al Samsung. Bueno, doncs ja tornem a estar aquí. Seguim ja amb la penúltima notícia. Lo últim de YouTube no mos agradarà, Simer. No, sobretot a la gent que mos esteu veient avui i escoltant, que sou youtubers, si creeu contingut a YouTube, però també a les consumidores com nosaltres. Jo penso que és més bé a les consumidores. El kit de la qüestió és que possiblement, no ho sé, observant-lo ara, a los que són creadors de contingut a YouTube potser els repercutixen més ingressos. O potser canvien de plataforma. Clar, però perquè no tindran tanta clientela o què? És que aquí jo crec que és un 50-50, un mig-mig, no? En el sentit de que jo soc creadora i soc consumidora, en aquest cas, no? Si jo veig que me baixa la gent que consumeix el meu contingut perquè hi ha molts de vídeos, molts d'anuncis, i no volen tampoc gastar-se diners, perquè sí que he de dir que això ja ho podríem fer en un altre Pixtec, la quota que tu pagues de subscripció a YouTube és molt més baixa que la que se paga a Twitch, això és aixina. Jo soc subscriptora de molts canals, d'un parell concretament, perdó, per a mi ja són molts. Ha de corregir perquè sap que no m'agrada el rotllo. Ha dit molts canals. No, molts canals perquè abans sí que és veritat, però ara només estic subscrita a 2 i m'agraden molt. I pagué €1. O 2 euros per subscripció. I clar, la diferència és bastant notable. Per tant, pot passar això, no? Que no tinguen diners tampoc ni per a oferir este euro i se'n vagin a Twitch, que és gratuït, la visualització és gratuïta i tal. O pot ser que la gent acabi subscrivint-se perquè a lo millor sí que té aquest euro al mes o aquests 2 euros i al final pues, fan que creixen els ingressos de l'streamer, perdó, en aquest cas del youtuber, creador de contingut. Bueno, l'altra opció també seria subscriure's al YouTube Premium, que és la qüestió genèrica. Segurament pagues 12 i pico, ara no recordo quin preu porta, i t'estalvies tots els anuncis de tota la plataforma. Clar, està clar que fins a quin punt l'streamer que tu estàs veient sent d'una proporció paritària, no? d'esta mensualitat que tu estàs pagant. Suposo que serà per consum, no? I per visualització i temps vist, no? Clar, jo entenc que s'hauria de fer una analítica, no? Analitzar quina és la compensació, perquè al cap i a la fi, el mateix que passa a Twitch, tu fas una consumició d'anuncis i te repercutís en un 0,01, un 0,03 econòmicament parlant, no? Monetitzant a Twitch. Clar,
això s'ha d'agarrar molt amb pinces, Doncs bueno, resumim, la qüestió és senzilla. YouTube està provant un nou format de 5 anuncis, els quals no pots saltar, te'ls has de menjar sí o sí. El que sí que queda clar és que ha justificat, després de que diferents persones, diferents usuaris es queixen a les xarxes, sobretot a Twitter, ha acabat justificant YouTube, que Google en aquest cas, que aquests anuncis no excedeixen els 6 segons per anunci. Clar, fins a quin punt? 6 segons ara, però a la llarga, qui sap. I depèn també de la quantitat de pago que se faci per aquesta publicitat. És a dir, si tu pagues per a que surtin 30 segons del teu anunci, t'has de menjar amb pataques si YouTube ha acceptat aquest pagament. No? Doncs sí, per ara és una qüestió opcional i només certs usuaris que estan dintre d'aquesta prova aleatòria estan vivint o patint, millor dit, aquesta retaïla d'anuncis. Veurem més endavant si es fa oficial, si s'acaba d'implantar o com acaba. I valorarem el que? I rajarem el que faci falta. Faltaria més. Ara sí, Simer. El James Webb captura una taràntula còsmica. Què te pareix esta foto? Què vos pareix? M'encanta. Videocastervidents. O audiocastervidents, escoltadents. Hem de dir que el James Webb està donant-nos uns caramelets a nivell d'univers que no ens podem queixar, Segurament molts de vosaltres vos haureu plantejat, haureu vist alguna vegada les fotos del telescopi Hubble, que ja vos he de dir que està molt més prop de la Terra del que acostumarà a estar el James Webb, que està prou milions de quilòmetres més lluny. Compte, que no parlem de mils o centenars de quilòmetres, parlem de milions, val? Doncs bueno, la NASA dictamina d'aquesta manera, vaig a ser prou literal perquè me sembla molt bonic com ho han exposat, val? Diu, hi havia una vegada, a l'espai-temps, va succeir una històrica creació còsmica. Milers d'estrelles joves es veien en un viver estel·lar anomenat 30 Doradus. I, per sort, van ser capturades pel telescopi espacial James Webb. Doncs sí, amb aquesta imatge que teniu a la pantalla vos presentem la nebulosa de Taràntula, anomenada així, òbviament, si vos fixeu, pels filaments polsosos que es mostren a la imatge. Doncs bueno, només la tenim a 161.000 anys llum, que es diu ràpid, com aquell que diu, de distància a la galàxia, que no està ni a la nostra galàxia, compte, a la galàxia del Gran Núvol de Magallanes. Ni que Magallanes haguera fet el descobriment de l'estret de l'Argentina. Sempre m'ha resultat curiós els noms, no? Els noms científics, els noms científics, no? Però després els noms que li donen als planetes, a les nebuloses, als cúmuls d'estrelles i de gasos, etc. Vull dir que és veritat que en algunes ocasions les imatges que veiem sí que tenen una exposició més modificada de la llum, del color i de més. Si no, no podríem veure el que veritablement estem veient. Però perquè s'ha de reinterpretar, correcte, donat que les càmeres que fan les fotografies no són a color. Són càmeres infraroges, són càmeres ultraviolades, són càmeres bàsicament que capten determinats tons de llum que d'aquesta manera poden arribar molt més lluny que no pas una càmera d'objectiu tradicional i a color. O com diu Barnae, estem més a prop de poder tastar això de que la Simer acabe un videojoc. Dels que comença. Que sí. Jo dono per pagat que abans arribarem a veure aquestes nebuloses, rotllo Battlestar Galàctica, que la Simer acabe un videojoc. Sobretot quan són aquests en els que ha d'indagar i ha d'anar investigant. Doncs, bueno, no patiu perquè estic avançant molt en alguns, vale? Doncs l'he dit, només 161.000 anys llum de distància a la galàxia del Gran Núvol de Magallanes, vale? I és la regió de formació d'estrelles més gran i brillant del grup local. Es diu així, grup local, vale? Que són les galàxies més properes a la nostra Via Làctia i que també és la llar, aquesta, de les estrelles més calentes i massives conegudes fins al dia d'avui. És curiós perquè amb el web
també se pot arribar a analitzar certs elements de les atmosferes d'altres planetes, i això me va resultar supercuriós, sobretot per la gent que no som expertes en el tema, sinó que som curioses i ens agrada descobrir què és el que ens expliquen, com se fa, com ens porten i ens arriben a portar aquestes imatges, com funcionen els satèl·lits i els telescopis que llancen a l'espai per a poder rebre i captar tota aquesta meravella, no? Que meravella que si mos parem a pensar un dia se mos menjaran aquestes coses, no? És surrealista. Quan col·lapsen les galàxies, no? A mi ja me costa processar les coses des d'una manera gelada, ¿vale? Des d'un punt fred. Ja me costa processar que puguem veure un planeta d'aquí al costat, o que puguem veure el Sol, o que fins i tot n'hi hagi, òbviament, puguem arribar a la Lluna altra vegada, o per primera vegada, això queda ahí en suspensió, com per a que a sobre un telescopi, o nosaltres des d'aquí, mitjançant el telescopi, puguem veure jo què sé, és que tot el que estem veient tan lluny, tan lluny, tan lluny, està considerat com a galàxia jove, o sigui, com a l'univers jove. Nosaltres som molt més vell d'això que estem veient en aquesta fotografia. I moltes teories al voltant de com funciona l'espai-temps, no? I el que arribem a percebre com que ja ha existit, no? el hipotètic viatge en el temps de lo que estem veient, no? Molt curiós, i jo vos recomane a un tiktoker, youtuber que fa creació sobre ciència, sí. I a nivell de teories quàntiques, física teòrica, i tot això que es diu Datum Blog. Vos el recomane al 100% perquè xalem i disfrutem moltíssim. I al TikTok es diu Date un short. Date un short? No, crec que el short és del short de YouTube, pot ser? No, al TikTok. Pues date un short i date un blog, tal qual. Doncs bueno, directament 2 càmeres, no hem fet ni transició. Pa! És veritat, se m'ha oblidat la transició, però no patiu, li fa mal al aquí cul. estem. És veritat, me fa una miqueta... O estels i planetes a Twitter. És veritat, que no el coneixia aquest perfil de Twitter, i l'altre dia vaig veure un tuit. És cert. Explica, que jo no el coneixo. Que tenim això. Creació de contingut en català sobre l'espai. I a Mastodon, si no m'equivoque, també tenim un perfil sobre ciència espacial. Doncs mira, ja tenim convidats per a d'aquí un temps. Això ho hem de plantejar. Gràcies pel recordatori i pel consell, quede clar. Sí. Ara, Barnae coneixo el capítol del Simpson en el que n'hi ha 2 avions perquè va explotar la Terra, s'acaba el fi de la Terra, i un va cap a un nou planeta i l'altre se va cap al Sol. Sí, el conec. Bueno, hem tingut 2 hores, Violiste. 2 hores de contingut de notícies i d'actualitat de tecnologia i videojocs. Menos 15 minuts. Jo penso que és que t'enrotlles massa, Simer. Perdó? Bueno, la idea era fer 1 hora, si no m'equivoco, i al hora. final hem acabat fent 1 hora i 3/4. Cert, correcte. Entre que ens despedim, vos saludem, donem les gràcies a aquestes coses, lo dicho, seran 3/4. I a més que ja vos hem dit que aquest és el primer, no? I a banda d'això, la part de videojocs han sigut tot per esdeveniments de videojocs, per tant tenim massa informació, inclús, a vegades me'n va fer, de la quantitat de videojocs, presentacions i actualitzacions, etc que tenim. Bueno, esperem que vos hagi agradat tota aquesta filera d'informació que hem recopilat per a vosaltres. Hem pensat que seria la més adient per a que poguéreu conèixer, per a començar aquesta nova etapa, que esperem continuar si la feina i els horaris ens ho permeten. Sobretot, recordeu els dies. Algunes serà intercalat entre divendres i diumenge, o per coses especials que no puguem el divendres se faran diumenge, però sempre serà o divendres o diumenge a les 10 de la nit. No patiu que els següents programes seran més curts. Gràcies, Barnae, gràcies. Te porto el cor. Sí. Doncs bueno... Gràcies a la gent que mos heu seguit aquesta en directe a Twitch per a gravar el vídeo podcast i el podcast en si. Gràcies pels comentaris i les participacions. Gràcies també a la gent que mos esteu escoltant des de Spotify Podcast, Videocast i des de YouTube. I vos esperem, doncs, la setmana vinent. Apa, no vos canseu massa i cuideu-vos. Bona nit.